candidates, fallers, amics i amigues. Un any més ens trobem així en les nits màgiques de juliol per a celebrar l'acte de preselecció del sector de Jesús, on elegirem a les nostres candidates a falleres majors de València. Abans de tot, voldria donar les gràcies als delegats de sector i presidents de Falla per confiar en mi en una nit tan especial com la d'avui. Una nit on els somnis comencen a fer-se realitat, on una vegada més demostrem la germanor, la unitat del barri de Jesús, perquè per a mi el sector és això, germanor, unitat i il·lusió. Les nostres xiquetes i senyoretes són grans candidates i és per això que enguany esperem tindre la mateixa sort que estos últims anys i estar representats en el més alt de la nostra festa i de València. Només ens queda desitjar-vos moltíssima sort a totes i que gaudiu al màxim de la nit d'avui. Arribarem a la gran final amb 3 xiquetes i 3 senyoretes i per a conèixer les representants del nostre sector. En ella hem designat un jurat que no té una tasca fàcil. Anem a començar este acte presentant-los. Marina Ballester Esteban, cor d'honor de la Fallera Major de València 2022. Claudia Rodríguez Blanco, cor d'honor de la Fallera Major de València 2020-2021. Raquel Cerverà Sánchez, Fallera. Montserrat Milara Moreno, cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València de 1975. Vicente Redondo Ruiz, president de Falla. Ara sí, començarem l'acte de preselecció. Primer de tot, veurem desfilar de manera individual a les nostres candidates majors, per ordre de número designat aleatòriament. I a continuació, de la mateixa manera, ho faran les candidates infantils. I per últim, veurem a totes juntes en l'escenari, en una desfilada conjunta. Ara és torn de conèixer a les 13 senyoretes que esta nit aspiren a convertir-se en les representants elegides pel nostre sector per a participar a la gran final. Començarem en la candidata amb el número 1.
amb el número 12. La candidata amb el número 13. Senyores i senyors, elles són les candidates del sector de Jesús. I ara les candidates abandonaran este escenari d'una en una, començant per la senyoreta amb el número 1.
tornarà de conèixer a les nostres candidates infantils. Anem a rebre amb un fortíssim aplaudiment a la xiqueta amb el número 1.
xiqueta amb el número 12. Senyores i senyors, elles són les candidates infantils del sector de Jesús. Al igual que abans, les candidates infantils abandonaran este escenari d'una en una, començant per la xiqueta amb el número 1.
Continuem amb l'acte i ara anem a rebre de nou a totes les nostres candidates, majors i infantils, juntes dalt d'este escenari. Els demanem un fort aplaudiment per a totes elles.
en primer lloc, desitjar-vos moltíssima sort i donar-vos les gràcies per haver volgut representar les vostres comissions i regalar-nos esta nit plena d'il·lusions i experiències úniques. Sabem que és una nit molt especial per a vosaltres i per això volem que sapigueu que estem molt orgulloses de totes i que sempre tindreu l'estima i l'admiració del vostre sector. Vos desitgem de tot cor moltíssima sort, però sobretot, i el més important, més enllà del resultat final, desitgem que estigueu disfrutant d'esta nit perquè totes sou digníssimes candidates. Moltíssimes gràcies. Senyores i senyors, elles són les candidates del nostre sector. Un fort aplaudiment per a totes elles. I ara anem a despedir-les mentre baixen d'aquest escenari, començant per la xiqueta amb el número 1.
membres del jurat puguen fer les seues deliberacions. Hola. ¿Hola? Hola. ¿Tú? ¿Tú, ¿Tú, el que está ahí? sí, el que está ahí sentado. No se ha enterado bien. No. A ver, hola. Hola. Es para ti. Sí, el que está ahí sentado, viéndonos. ¿Que no nos conoces aún? ¿No sabes quiénes somos? Es que yo creo que no tiene claro quiénes somos nosotros. Cuéntaselo, Sergio. Pues mira, somos un canal friki. ¿No lo estás viendo? ¿De Funkos? ¿De Funkos, los muñecos estos cabezones? Los cabezones, esos que tanto éxito han tenido. Esos que hay tantos, de tantas colecciones. Y bueno, que queríamos pues presentarnos un poco, ¿no? Sí. Que nos conozcas. Y que disfrutéis con nosotros. Y que vengas a visitar nuestro canal, porque nos puedes seguir en YouTube. En YouTube, en Facebook, en TikTok, en Instagram. Yo creo que no nos sigues porque no quieres, ¿eh? O sea, las cosas como son. Corre, hazlo. Suscríbete. ¿Dónde? En el universo. De la locura. Adiós. En el vestidor Faller continuamos vistiendo historias falleras. En nuestra tienda encontrarás todo lo necesario para tu indumentaria valenciana. Además, si eres fallera mayor o presidente, deja que nuestras manos creen tu historia a medida. Ponte en contacto con nosotros en el 623 10 41 50 o en nuestras redes sociales. Visítanos en la calle Maestro Beiber 26, en Valencia. Ven a visitarnos, te esperamos. Me voy a sentar allí. Sí. Bona nit de nou. Abans de conèixer la decisió del jurat, volem presentar-vos a les candidates majors infantils del nostre sector. Candidates majors: Virginia Fuentes Latorre, de la Falla Joan d'Aguiló Gaspar Aguilar. Alicia Alonso Aucejo, de la Falla Costa y Borràs Agustina d'Aragó. Esther Soriano Mezcua, de la Falla Carretera Escrivà Cooperativa Sant Ferran. Judith García Claver, de la Falla Misa Rabassa Poeta Maragall. María Ascensión Gutiérrez Gómez, de la Falla Tres Forques Conca Pérez Galdós. Andrea Pérez Longares, de la Falla Pérez Galdós Jesús Mestre Sosa. Ginesa Marín Pla, de la Falla Venezuela Agustín Sales. Alba María Rivero Arnau, de la Falla Carcaixent Compromís de Cas. Tania Navarro Ramírez, de la Falla Baró de Patrais Conca. Cristina Sánchez Puig, de la Falla Pius XI Fontanars. Ana María Villalba La Yunta, de la Falla Plaza de Jesús.
Paula Sáez Cortina, de la falla Chacín la Baila Manuel Simón. Y Ana González Abril, de la falla Francesc Climent d'Uruguai. I les nostres infantils, Ana González Gil, de la falla Joan Aguiló Gaspar Aguilar. Aitana Serrano Torres, de la falla Costa i Borràs Agustina d'Aragó. Elsa Olmos Yabata, de la falla Carretera de Estriba Cooperativa San Ferran. Lucía Sales Cosín, de la falla Misa Rabasa Poeta Maragall. Erika López Amor Zapata, de la falla Tres Forques Conca Pérez Galdós. Sofía Navas Rosell, de la falla Venezuela Agustín Sales. Valeria Martínez Muñoz, de la falla Carcaixent Compromís de Cas. Sofía Montañana Martí, de la falla Baró de Patrais Conca. Sonia Rodrigo Usó, de la falla Pius Ons i Fontanals. Irene Enrique Gallego, de la falla Plaza de Jesús. Laura Rocamora Romero, de la falla Chacín la Baila Manuel Simó. I per últim, Paola García Mira, de la falla Francesc Climent d'Uruguai. I per a donar a conèixer el resultat de les liberacions, esta nit contem amb la presència d'unes convidades d'excepció, les quals, ara fa un any, compartien els mateixos nervis i emocions de les nostres candidates. Ens referim a les falleres majors de València i les seues corts d'honor. Els demanem un fort aplaudiment per a rebre a les membres de la cort d'honor de la fallera major infantil de València. Valèria Casanova i Carratalà. Gabriela Giannatasio de Isola y Herrero. Martina Dorado Riera. Eva Arto Salvador. Paula Escribano Iria. Rocío Bonal Bonora.
la Cor d'Honor de la Fallera Major de Valencia. Natalia, Palomero y Andreu. Beatriz, Prieto y López. Celia, Fuster y Pallarés. Jessica, Ojeda, Vázquez y Agredos. Nuria, Solar y Jiménez. Ana, Miralles y Coloma. Carla, Olmos y Llobera. Lucía, Hernández y Caraval. Marta Teresa, Chapa y Herrero. Carmen, Moyá y Oscar. Lucía, Santa Rufina y Terraza. Esta nit, al sector de Jesús, estem amb doble celebració. Per a nosaltres, sempre és especial rebre a casa a la nostra gent, però vos puc assegurar que més especial és quan una mateixa torna a la seva casa. Dins d'un any de meravelloses experiències, la volta a casa d'avui és la més especial de totes. Lucía, fa just 370 dies desfilaves per esta mateixa passarel·la com a candidata a Fallera Major de València. La teua comissió, els rabasseros, familiars i amics, esclataven d'emoció al sentir el teu nom de la veu de la Fallera Major de València. Avui, tot el sector s'uneix a aquesta mateixa emoció oferint-te en peu el més calorós dels aplaudiments per a rebre a la seva representant. Avui rebem a casa a la component de la Cor d'Honor de la Fallera Major de València, Lucía, Pastor i Ramos.
sort de tindre com a màxima representant infantil a una xiqueta que és exemple de diversió, compromís i il·lusió a parts iguals. Rebem amb un fort aplaudiment a la Fallera Major Infantil de València, Marina García i Arribas. Gràcies per la teua proximitat al món faller, per transmetre'ns la teua estima per la nostra festa i per acostar les teues tradicions a tots els que hem tingut la sort de compartir algun moment amb tu. Eres un exemple en mayúscules. Gràcies de tot cor. Fallera Major de València, Maria Estela, Arlandis i Ferrando. De dirigir-me a totes vosaltres i donar-vos les gràcies per l'entrega que suposa ser les màximes representants de la festa i dir-vos que us haveu guanyat en simpatia i elegància i en valenciania i constància formar part de la història de València i de les Falles. Gràcies a totes de tot cor, però en el permís de totes i en especial de Maria Estela m'aneu a deixar que em dirigisca a la nostra Lucía. Lucía, al juliol de 2008, fa 16 anys, compartíem nervis dos xiquetes que havien reinat en les seues comissions. I avui estan en aquest escenari, ja que el capritxós destí va voler que tu i jo ens férem el relleu a Fonteta. Recorda aquest moment com si em fora ahir, els teus nervis, el no donar crèdit al que acabava de succeir. Tot ha passat molt ràpid, ¿verdad? Ara fa un any esperaves asseguda en aquestes cadires a ser una de les escollides. El jurat no va dubtar de la teua valua i el teu bon fer. I més tard, en el pavelló dels somnis, el sector de Jesús i la teua benvoluda comissió va tornar a estar d'enhorabona amb el teu nom sonant en la quinta posició. Els que vam tindre la sort de compartir aquest moment amb tu sabíem que eres una persona amb enormes qualitats, el que sempre ha sigut llar per a tu com el teu sector de Jesús. Involucrada a la festa des de xicoteta, vivint les falles com a part essencial de la teua vida. Alegre, riallera i sempre disposada als altres. No podia ser d'una altra manera. T'hem vist gaudir i estem molt orgullosos de tu. I ara sí, ha arribat el moment que tots i totes estem esperant. Demanem la presència dels delegats del sector que faran entrega del sobre amb la decisió del jurat, perquè les nostres falleres majors de València facin pública lectura de la decisió del jurat.
Han resultat triades pel sector Jesús, la xiqueta, Laura Rocamora Romero, el número 6 de la falla, Jatín Naveira Manuel Simó. La xiqueta, Valeria Martínez Muñoz, a la número 12 de la falla, perquè és el compromís de cas. I per últim, la xiqueta Sònia Rodrigo Uso, amb el número 7 de la falla Piusos de Fontanals.
Han resultat triades pel sector Jesús, la candidata Alicia Alonso Aucejo, amb el número 7 de la Falla Costa i Borràs, Agustina d'Aragó. La candidata Cristina María Sánchez Puig, amb el número 12 de la Falla Pius XI Fontanals. I per últim, la candidata Alba María Rivera Arnau, amb el número 12 de la Falla Cargaixent, Compromís de Cas.
Així les tenen. Elles són les nostres representants en la gran final. Vos desitgem moltíssima sort. Enhorabona a totes. No vull oblidar-me de demanar el més calorós dels aplaudiments per a totes les digníssimes candidates que sabien que la tasca no era fàcil, però no han dubtat en acudir a la cita. A continuació, tots junts, entonarem el nostre himne regional. Per finalitzar l'acte, anem a despedir, com elles es mereixen, a les nostres falleres majors de València i les seues corts d'honor, agraint-les novament la seva presència esta nit.
Valeria Casanova Carratalá y Gabriela Giannatasio de Lízola y Herrero. Julia Daries Ricard y Marina Lacomba y Sánchez. Rocío Paredes y Andrés Carla Estornell de la Viña. Lola López y Flor y Sofía Artal y Paló. Martina Dorado y Riera y Eva Arte y Salvador. Paula Escribano y Díaz y Rocío Bonal y Bonora. De València. Gràcies de nou a totes. Continueu sent com sou. Natàlia, Palomero i Andreu i Beatriz, Prieto i López. Celia Fuster i Pallarès i Lucía Pastor Ramos. Y Nuria Solar y Jiménez. Ana Miralles y Coloma y Carla Olmos y Llobera. Lucía Hernández Caraval y Marta Teresa Chapa y Herrero. Carmen Moyá y Boscá y Lucía Santa Rufina y Terraza. Falleres Majors de València, gràcies per la vostra llavor i la vostra estima. Fallera Major Infantil de València, Marina García i Arribas. María Estela, Arlandis y Ferrando. Enhorabona a les candidates preseleccionades i molta sort per a la gran final. Vos demanem que no pugen a l'escenari familiars ni amics perquè les preseleccionades puguen atendre als mitjans de comunicació. Molt bona nit a tots i fins l'any que ve.
En el Vestidor Faller continuamos vistiendo historias falleras. En nuestra tienda encontrarás todo lo necesario para tu indumentaria valenciana. Además, si eres fallera mayor o presidente, deja que nuestras manos creen tu historia a medida. Ponte en contacto con nosotros en el 623 10 41 50 o en nuestras redes sociales. Visítanos en la calle Maestro Beiber 26, en Valencia. Ven a visitarnos, te esperamos. Hola, Hola. hola. ¿Tú? ¿Tú, ¿Tú, el que está ahí? sí, el que está ahí sentado. No se ha enterado bien. No. A ver, hola. Hola. Es para ti. Sí, el que está ahí sentado, viéndonos. ¿Que no nos conoces aún? ¿No sabes quiénes somos? Es que yo creo que no tiene claro quiénes somos nosotros. Cuéntaselo, Sergio. Pues mira, somos un canal friki. ¿No lo estás viendo? ¿De Funkos? ¿De Funkos, los muñecos estos cabezones? Los cabezones, esos que tanto éxito han tenido. Esos que hay tantos, de tantas colecciones. Y bueno, que queríamos pues presentarnos un poco, ¿no? Sí. Que nos conozcas. Y que disfrutéis con nosotros. Y que vengas a visitar nuestro canal, porque nos puedes seguir en YouTube. En YouTube, en Facebook, en TikTok, en Instagram. Yo creo que no nos sigues porque no quieres, ¿eh? O sea, las cosas Venga, como son. corre, hazlo. Suscríbete. ¿Dónde? En el universo. De la locura. Adiós. Adiós.